mica de bròquil deliciós. Menja una patata de bossa. Què tal una gamba del vaixell? Ex, no m'agrada! És hora d'un nou repte culinari. Espera, ho necessitaràs. La teva primera tasca és un pastís. Vinga, estic esperant. Genial, germana. D'acord, carinyo. Tot està clar per al xef. Un formatge crema molt apetitós. És perfecte per la meva nova obra mestra culinària. Untaré fàcilment totes les capes amb crema i faré servir una espàtula per donar-li una forma molt original. Serà un pastís de l'arc de Sant Martí que decoraré amb una deliciosa crema de Skittles. Espera, aquí teniu la meva maleta especial. Tinc tot el que necessito. Oh, com els meus caramels! Ja ho tenim. És una autèntica obra d'art. Quan faig pastissos em sento com un artista que crea un món nou. A aquest fantàstic arc de Sant Martí li falten núvols de crema i un parell d'ulls alegres. Vet-ho aquí. El xef ja està mans a l'obra. Increïble! Ja ho sé. I jo faré el meu propi pastís en forma de cor i el decoraré amb Kit Kats perquè a la nena li encanten. Posem-ho tot al voltant del perímetre. Però amb això no n'hi ha prou. Necessitem més caramels per al meu llaminer. Maltesers i Skittles. Àvia, ho estàs fent genial i aquí teniu la meva obra mestra. No fa bona pinta. No et preocupis, que encara no he acabat. Per fer una decoració elegant, necessito film i tants dolços com sigui possible. Primer de tot, desfaré xocolata amb el meu bufador superpotent. Iuhu! I ara hi afegiré fideus de colors blaus. Quedaran molt bé al meu pastís. Està tothom a punt? Deixeu-me presentar el futur guanyador a la vostra atenció. Uau! El més important no és guanyar. Uau! Vull provar primer el pastís del xef. M'agrada! Em pregunto si el pastís de l'àvia és igual de deliciós. Provem-lo! Uau! M'encanta la xocolata! Gràcies, àvia! És genial! Oh, sembla que hi ha alguna cosa que no va bé amb aquest pastís. No m'agrada el gust que té. I la guanyadora és l'àvia! Visca! Noies, tenim un repte! Si us plau, feu-me una mica de pasta! Bé, aquest és un encàrrec genial. Està clar. Ho tinc. Tot el que hem de fer és bullir fideus i ja està. I jo miraré uns quants TikToks mentrestant. Jo també bulliré pasta. I... oh, salsitxes per a la meva estimada nena. És molt dolç, àvia. Deixa'm abraçar-te i tastar una salsitxa alhora. És hora de bullir les salsitxes en aigua bullent. Oh, on és l'altre? Ha, ja està. Per guanyar un repte, has de sorprendre la nena amb una decisió inesperada. Els fideus normals no serviran aquí, així que faré els meus propis amb ous, llet i farina. I no m'oblidaré d'afegir colorant a la massa. El rosa és el seu color preferit. Now pour dough into a special bottle. Tot va segons el pla.
Perfecte! Som-hi, a treballar! Oh, Déu meu! Mireu els fideus del xef! Uau! Sí, els meus nous fideus estan a punt i fan molt bona olor. Només hi falta un xarop dolç. Ossets de gominola! Bé, i altres dolços. La perfecció! Oh, ets estrany! Els meus espaguetis estan a punt. Mireu aquestes salsitxes. Semblen pops. Oh, foc! Oh, no! On és el nostre extintor? Oh, hi ha molta escuma! Oh, no! Tots els meus fideus s'han cremat! Espera. Hi ha un truc. Podem fer fideus instantanis en un bullidor d'aigua. Ja ho tenim. Definitivament sóc un geni. Interessant. Oh, què és això? Aquests fideus no són gens saborosos. Oh, quina bellesa! Se'm fa la boca aigua. Provem-ho. Uau! Gràcies, xef! De res. Mireu aquestes salsitxes tan divertides! M'encanten! Molt bo! I això és realment bo! Aquest és el guanyador! Sí? Estic molt contenta. Una abraçada. El vostre nou encàrrec és un batut! El faré en un moment. Ho intentaré. Sóc un mestre en això. Primer hem d'agafar gelat i barrejar-lo amb llet en una batedora. Som-hi! Obrint la llet, abocant-la i batent-ho. Oh! Ho sento, àvia! T'has oblidat de la tapa, així que s'ha vessat tot. Una idea. Vegem què hi ha a la meva motxilla. Què? No hi ha res? Ahà! Aquí teniu el meu giny especial per a còctels. Només he de llançar-hi els meus caramels preferits i uns quants núvols de sucre. Serà molt saborós. L'única cosa que falta és gasosa. Carinyo? Ho sento, ha estat un accident. Ara ja està tot a punt. La meva germana estarà encantada. Àvia, on vas? He de collir gerds per al meu còctel. Oh, quina fragància! Aquesta fruita vol entrar a la meva boca. Mira, sóc el xef. Bravo, Nicole! Oh, genial, àvia! Deixa-ho per a la nena. D'acord, com funciona aquesta batedora? No entenc res. Millor fer servir el meu mètode provat. Ahà. I esclafar-ho. Oh, meravellós. Ara abocant una mica de llet fresca i barrejant-ho per fer un còctel de gerds. Bé, quina bellesa! I el color? Una mica de menta per sobre? Sembla massa senzill. He d'inventar alguna cosa. Per exemple? Qui ha apagat el llum? Tens por de la foscor? Ha! Ho sento, xef! Això és divertidíssim! Disculpeu-me,
Us presento la recepta del còctel perfecte. Gelat, llet, Oreos i batre-ho tot. El serviré en aquest magnífic ou de xocolata, juntament amb crema i caramels. Ja ho tenim. Hora d'una mica de decoració. Vet-ho aquí! Això és genial! Uau! Aquest còctel sembla inusual. Crec que he de prémer en algun lloc. Uau! Vegem. Oh, això és realment genial! Tot per tu, nena maca. No m'agrada gaire aquest còctel. I a més hi ha menta. Uf, no, gràcies. Quina llàstima! Uau, uau, uau! Quina passada! Això és tan bo! Oh, gràcies a Déu! Aquest ou també és molt saborós. Està decidit! El xef és el guanyador! Oh, sí! Ha, gràcies!